El parc natural, que són membres d'aquest parc i que se pot gaudir d'ell en el sentit de que es pot fer bicicleta, esport d'aventura, kayak, podem anar en cavall, en rutes equestres xulíssimes, caminant, passejant. En definitiva, un parc natural que diríem que és la joia de la corona. I per altra part, com ha dit Adés, tenim civilitzacions que han parat totes per Riba Roja. En aquest cas, el Visigoig, que és una molt singular. A tota Espanya, Riba Roja junta a Toledo, són les dues, diríem, ciutats amb més història del Visigoig. I ahir tenim el Muca i el Mupla, que són els museus que en el castell desenvolupen la nostra història. Dir que el tema dels Visigoig, en aquesta edició presentem el menú de Visigoig, que és molt interessant. Hi ha que veure com els nostres avantpassats menjaven i el bé que menjaven. Estem parlant de 300 anys després de romans, que van ser els Visigoig. Jo aconsello a tot el món que provi aquest menú Visigoig. Però també anem a parlar de les tecnologies. I per tant, el jaciment més important, segons els arqueòlegs de Visigoig d'Espanya, que el tenim al Pla de Nadal, anem a presentar-lo en 3D, en aquestes ulleres que veus, en fi, quasi d'una manera diferent, aquest jaciment.